Martel escrivà: «I he decidit formar part de la llista del Partit Socialista a la Font d'en Carròs perquè considere que a nivell local, més que un projecte polític, es porta a terme un projecte de poble. Entre tots intentarem fer un poble millor per a nosaltres, per als nostres majors i per als més menuts. Pretenem que la cultura prenga un paper clau com a eina d'aprenentatge i considerem necessari ampliar l'oferta cultural tenint en compte una sèrie de premisses, com ara són: que la cultura vagi dirigida a tots els grups d'edat, que siga una cultura respectuosa amb la nostra llengua, el nostre territori i els nostres orígens, però alhora oberta al món i a les noves realitats. El Partit Socialista de la Font d'en Carròs, dirigit per Pablo Puig, atorga una especial importància a la cultura, com a eix transversal per a la resta de disciplines, com ho va ser l'oci, l'educació, els esports, etc. És el moment de la font, que és el teu moment.